Precisament amb motiu de la inauguració de la Universitat d'Estiu, Puigcerdà ha acollit aquest dilluns al vespre la ponència d'un dels magistrats més rellevants del moment a Catalunya. El jutge de l'Audiència de Barcelona, Santiago Vidal, ha pronunciat la lliçó inaugural de la universitat. Vidal s'ha donat a conèixer els darrers temps per ser molt crític amb el funcionament del sistema judicial a Catalunya i a l'estat espanyol en general, i aquest ha estat el tema central de la seva lliçó. La conferència inaugural té com a objectiu explicar a la gent com funciona el sistema judicial espanyol actual, explicar no només els seus dèficits, que en té i molts, com alguns dels assistents segur que hauran patit en carn pròpia, al tenir algun tipus de pleit, si no ells personalment, algú familiar, sinó sobretot intentar construir, intentar dir quines coses caldria millorar i com, sobretot com caldria millorar-les. Vidal també ha destacat el procés polític en què es troba Catalunya i la possibilitat que en un futur esdevingui un nou estat. És per això que Vidal també dibuixa els eixos que hauria de tenir la justícia catalana en un futur. I, per tant, caldria plantejar-nos entre tots una reflexió serena, sigui quin sigui el futur estat que tingui Catalunya, si volem gaudir d'un poder judicial i d'uns tribunals de justícia que siguin àgils, eficients, propers al ciutadà i, sobretot, una de les coses que més em preocupa a mi, que la justícia deixi d'administrar-se en castellà i d'una vegada per totes comenci a fer-se en l'idioma propi del país, que és el català. La conferència inaugural d'aquesta Universitat d'Estiu ha plegat més d'un centenar de persones a la sala de convencions del Museu Cerdà.